Estem especialment satisfets en aquesta edició de la descentralització de la Mercè, de facilitar la participació a la Mercè dels barris de la ciutat. En concret, estem especialment orgullosos de com ha anat a la Trinitat, que si heu tingut ocasió de veure-ho, doncs ha estat una experiència molt positiva, tant des del punt de vista d'allò que s'hi feia, d'arts urbanes, d'arts digitals, plàstiques, experimentals, com de la participació de la pròpia gent del barri de la Trinitat, però també de molts ciutadans de Barcelona que han descobert un nou espai urbà, un nou parc de la ciutat.